començat la Margalida. No, no comencem, no. O sigui, acabem d'arribar i ja estem una altra vegada. Bueno, en verdad, així vos pilla tots dos. És veritat. La fixa rara. Ho veus? És que ho posa a posta perquè en plan li dono visites, saps? Perquè si gent pensa, mira aquesta curta que dice raro. A las 7 de la tarde, aquí manifestación por los refugiados. Perdona que te has asustado. Que havien de votar sobre eleccions. I era la mateixa part. La mateixa. Però és el superrevolucionari que fan aquesta manifestació. Hola, benvinguts en el meu canal de YouTube, serà el meu perquè... Vale? Perquè només surt jo. No surt ningú més. Jo i aquest senyor d'aquí. Jo també surt. El verell. I aquest estones i edita vídeos. Però no és molt important. No, se pot suprimir i ja està. Sí, que no s'editi ni que se pengin. Total. Da igual, no? Pues eso, vos I avui torno a deixar sortirà amb una mà els... que no ha sortit mai. Ara coneixereu una mà, jo també la coneixeré. Hola, mà, encantat. El Miquel farà un unboxing. I ja està. D'un rubiol que li ha de una mà. Hola, mà. Hola, yo le digo un rubiol. Venga ya. Quina pressió, Procedemos. Però a veure, no ranta amb bou, no? Tu que faig un unboxing. Però tu ets bou, no? Estàs darrere. Hasta Nutella das líder. Hauries de Está atacando con pintura de dinero. Això és un rubiol. Menja tot. Com un moment. Joder, vale. Que sea loco. No m'agrada. Arreglar una mica. Està arreglant ara un pare nostre Claro, per venir a menjar. per venir a menjar. És el que feim sempre millor. Sobretot per Setmana Santa. Sobretot per Setmana Santa, especialment. Abans de consumir un rubiol, Consumir. bueno, estàs en un rubiol aquí, has de consumir. I ja està, m'ho menys. No sé. Ves fent les valoracions també, ja que ja. Claro, és un unboxing. 5 de 5. En Good Bits. Mola. Déu meu. Això pareix així com en el llibre. Se te vas copyright ara en complet. És bien. Vinga, m'agrada, te toca. Ai, és que he anat a les 4, però bé. Gaire. Folleres. És com una menjat un sense després Pues ara te toca tu. Ah, sí? Però si jo ja l'he tastat. Ai, merda. Who cares? Gràcies. Who really cares? És que és bo. Vaig a retastar el raviol que fem ma mare, que l'he menjat cada any. Sí, jo ara sí. Que sorprenent. M'hauries trobat algo igual. Jo no sé no, però m'encanta el raviol. És el primer que m'he d'enguany. No, Di algo, Margalida. Algo, Margalida. Va. Ma, di algo interessant. No conta res, no m'agrada. Clar que conti, jo he contat moltes Vull coses. robar postres de Manel i de Zara, però no n'hi ha. Si segur n'hi ha. Com ara te veig un Per publicidi. favor! Tio, és públic, no és que vagi allà al Sí, al sí, puesto bueno. privat. Ara te Es la calle no es de nadie, es de todos. Y los postres también. Sí. Ramón, quina cosa gusta. Ella d'allà. Aquí hi ha torre. Aquesta torreta. Vaya merda. Yo estoy mirando el baluar que no aquí. Miquel, ¿dónde vas? Claro, com que aquest senyor té llet privat, potser pot permetre ja on vulgui. I pot anar amb helicòptero. Quan amb helicòptero jo només puc anar en cama. I ara hi va en cama per Tio. ser digne, saps?
Anem a els molins. Els molins seran guais. Vinga. Primer l'he de trobar. En busca del molín perdido. Molín Repetiu. perdido. No. Pues res, estem cercant un molí que anem a... Sí, el On és trobarem, Palma? el trobarem. on se suposa que hi ha bones vistes Sí, per no? fer. Quin llibre? Veiem. Ay, mira, mira. Está pergadito. Hostia. No, Mateo, por favor. ¿Cómo se tendrán? Delinqüència. Què tal? Sí. Està tot documentat. Quina ha estat la teva experiència mentre agafaves els postres? No sé. Tampoc m'ha fet molt de coses, saps? Hombre, ya no es dieta, No lo he pensado. És que ho he vist. En Miquel no ha pogut acabar de dir-les. I era cap allà. Saps que en Amarga hi ha Ja se 1000 suposa. vegades. Se suposa que ja han trobat el Ai, molí. Falonet. No, encara no l'hem trobat. No, és broma. Però, És un altre. però ser N'hem bones. trobat un, però no és aquest. Veus? Allà hi ha un molí. És que no sabi que és un molí, és allò. Que té... Claro, Pues- ara, bueno, un millón de coses t'has d'assenyalar. Que hi ha? Ja han trobat el molí. Però Mosó. el molí no me'l vol. El molí no mos vol perquè ja sé. Bueno, perdona tot. Però aquestes que havien de pujar. Però bueno, mentre... Aquí he trobat un lloc guai. Bueno, realment m'ho va trobar, m'ho va demostrar en Joan. És aquesta planta? No ho sé. Aquí n'hi ha obertes. planta és un taronger. En sèrio? Com vas aquí? O té això, si vols. Sí, fa bona olor. Me la menjo. Els tarongers fa bona Crec que olor. pot ser que sigui comestible, però no me'l menjaré. Ja tenc Periscope. Sí. I per què no ho has competit? I perquè vull que compres l'esquiu Periscope en directe. Pues. En so de Però mega això que és gastes Periscope. So de mega. Que podria ser com en Quico Rivera i tenir 3 millones. Ho he vist, ja em feia por Casi 3 millones. I lo bo és que diu quasi, saps? I ja passa, encara que s'hagués equivocat. En fi. Has vist això el vídeo de Periscope? Malàvia? Sí, és que te vaig mostrar en Quico Periscope, que diu, tengo casi 3 millones. Quico Rivera. Ah, sí, sí. Diu, 3 millones i eren 3.000 o... eren 3.000, però lo bo és que diu, tengo casi estava 3 pensant- millones. Sí, eren 3.000 i algo. M'expliques què és això del Periscope? Mare meva. Mira, pues en aquest restaurant han de venir qualque dia. Mira el que aquí. Japo Sushi. Mira, que bonito. Anant primer a un japo de 5 i després venir I després venim aquí a fer la foto a Instagram i ja està, no? Sí. Bueno, pues res, això és el que vos deia. Ja hem vengut de Molí que hem fet un parell de fotos, una o dues, un parell,
I ja Segur m'on encara anem. millor que tots els altres juntos. Ja m'on anem. No, Dios no. Per què no? Que anem a fatxutxes i guarreries i coses d'aquestes. Van a agafar xutxes i guarreries. Anem a engordar, En tampoc. plan, perquè m'agrada. Jo ja és que m'ha fet digne. Tinc males mans. T'ha Està cantant Manel. No en so. cantat Manel. Han cantat una cançó i una de la part d'una. Jo Però ho degradaria, però no en sé cap, així que... Joder, Gerard, d'altra manera. Ben content. Inca. A Inca, la ciutat que tu vols. Tal qual. Bueno, ja està en Barcelona. Potser de què? De què? Bueno, ara sí que vaig entrar de gravar. Ells canten Manel i jo canto les ketchup. La ketchup, la mayonesa, la salsa barbacoa. Vale, Dios. Ara una amarga vos farà la reacció quan veig que aquest hospital no és que se pensa. Que dic que ets la Juanera, però no sap quina és i quan ho veig que no ho és. Merda, ets Roger, vera. Per què li dius que havia de fer la reacció? Reacciona, joder. Joder! Oh! A lo Monch. Oh! No sabia quin era, perdoneu. Però què creia que llevar a l'altre pic? És massa mainstream. Anem a fer tota la voltera. Anem a plaça Espanya passant per el cul. Segur que no ho ha fet ningú abans. Mare, compte que ja hem arribat en el puto I la camilla que m'he Si me'n comprat foc és igual, ja he trobat en el puto món. real. Vol contar que hem de passar a l'altra banda? Hem de passar a l'altra banda real, això. Però tampoc hi ha tanta gent aquí No, fent. no va. Aquí dèiem, eren per mi del paso. Ara, ja no es mogen aquí. En plan,